Fa dies us explicàvem la campanya de recollida de signatures a les franqueses perquè augmentessin els serveis que ofereix el CAP de Corró d'Avall. Ara l'Ajuntament ha explicat que demanaran una trobada amb el Departament de Salut i el Servei Català de la Salut per aquest tema. L'equip de govern defensa que durant el procés de construcció del CAP de Can Prat, l'alcalde, Francesc Colomer, ja va demanar una ampliació dels serveis en aquest centre per complementar tant la medicina de família com el de pediatria. I reconeixen que, si bé és cert que amb el temps s'han incrementat els serveis, un centre que dona servei a Corró d'Avall, Corró d'Amunt, Llorón, Llerona i Marata ha d'oferir una atenció integral a tota la població sense haver de fer desplaçaments al CAP de les franqueses Granollers Nord, situat a Bellavista. Reclamant aquesta atenció d'abans de la pandèmia, que ja teníem, que vam reclamar que ens l'ampliéssim, i tot i així, amb la pandèmia no ha sigut possible, però ara volem començar a treballar perquè això sigui possible. Segurament hi haurà moltes coses a tenir en compte, si hi ha metges, si no hi ha metges, si hi ha especialitats, hi ha moltes coses que ens diran, i nosaltres haurem d'estirar i arronsar, no? Però sí que la reclamació crec que s'ha de fer.